El govern català anuncia noves millores tarifàries a l'autopista C32 al seu pas pel Garraf i el Baix Penedès, concretament en dos punts. En el tram Cubelles al Vendrell, el trajecte serà gratuït i al peatge de Vallcarca, a Sitges, la bonificació per als usuaris recurrents passarà del 40 al 50%. Millores que s'aplicaran el proper mes de gener i que han estat ben rebudes al territori. Al Baix Penedès, sobretot perquè s'espera que la mesura serveixi també per reduir el trànsit de vehicles a la carretera C31 al seu pas per municipis com Cunit i Calafell. Són millores que s'apliquen sobre els avantatges que ja es donen ara, per tant, cal tenir ben presents les condicions. Per exemple, les millores només són per als trajectes de dilluns a divendres per a usuaris recurrents. En tot cas, la gratuïtat al tram Cubelles al Vendrell ha de millorar la mobilitat interna entre el Garraf i el Baix Penedès. L'actualitat avui passa també per altres punts, com Sant Pere de Ribes. Sant Pere de Ribes ja té el pressupost per al 2023 aprovat. És de 31 milions d'euros, el que suposa un augment de gairebé 3 milions respecte a l'anterior. Drets bàsics i igualtat d'oportunitats, accés a l'habitatge i lloguer social, noves mesures mediambientals, lluitar contra l'atur i afavorir el comerç local i la millora de l'espai públic són els principals objectius prioritaris que ha defensat l'executiu per als seus comptes i que ha rebut només el suport de Ciutadans. Sant Pere de Ribes en retrà homenatge als 19 soldats republicans enterrats en una fossa comuna del cementiri de Ribes. Són militars republicans que van ser ferits al camp de batalla i van morir a l'hospital de Rereguarda, que es va ubicar a Massolers. Tots els grups municipals han acordat col·locar una placa amb els noms de tots els soldats morts i crear un espai de memòria a les víctimes de la Guerra Civil. També a Sant Pere de Ribes ha començat a instal·lar càmeres per controlar l'accés de vehicles no autoritzats a les zones de vianants del municipi. Se n'estan instal·lant 6 al centre de Ribes i 2 a les Roquetes. L'objectiu és evitar que els vehicles puguin entrar i que només puguin passar-hi els veïns, ja que l'actual sistema de pilones no acaba de funcionar. I la Casa del Mar de Vilanova acull fins al 16 de desembre una exposició sobre l'illa de la Palma realitzada per les fotògrafes Susana Altarriba i Marga Serra. L'exposició, que s'ha batejat amb el nom de Palante la Palma, té l'objectiu de mantenir vives les demandes dels veïns de l'illa un any després de l'erupció del volcà. Anada a Cubelles al Vendrell per l'autopista C32 serà gratuït a partir de l'any que ve. Ho ha anunciat el govern català aquest matí en el marc de la taula de mobilitat del Penedès. La mesura beneficia els usuaris d'aquest tram de dilluns a divendres. És una millora que es complementa amb un augment de la bonificació al peatge de Vallcarca per recurrència. Però, sobretot, l'anunci es veu també com una mesura que permetrà reduir el trànsit a la carretera C31, al seu pas pel Baix Penedès i una part del Garraf. Des del Garraf, però, es recorda que encara hi ha demanda sobre la taula. Entrar a l'autopista C32 pel peatge de Cubelles i sortir-ne a Calafell o al Vendrell permetrà recórrer aquest tram de manera gratuïta de dilluns a divendres a partir del proper mes de gener. Fins ara aquesta operació tenia un descompte del 70%. Fa temps que els ajuntaments del Baix Penedès i el Garraf reclamen millores tarifàries en aquesta autopista, conscients que les darreres millores aplicades fa 2 anys no eren suficients. La taula de mobilitat del Penedès que s'ha celebrat avui al Vendrell ha estat l'escenari en el que la Conselleria de Territori del govern català ha anunciat noves millores en 2 punts d'aquesta autopista. D'una banda, la gratuïtat al tram Cubelles al Vendrell i l'altra, l'ampliació de la bonificació que es dona al peatge de Vallcarca a Sitges per als usuaris recurrents. La bonificació actual del 40% augmenta fins al 50% en els recorreguts de dilluns a divendres i en un trajecte fet en 24 hores. Conselleria i ajuntaments, de moment, es feliciten per les millores tarifàries que arribaran al gener. Bé, per una banda, satisfets perquè avui s'ha anunciat una bona notícia. Al final, aquesta gratuïtat entre el Vendrell i Cubelles és una notícia important i positiva pel territori. Ara bé, també us hem de dir que des del Consell Comarcal del Garraf reclamarem que aquesta gratuïtat es faci extensiva a la nostra comarca, que això vol dir que hi hagi un ramal de gratuïtat entre Cubelles i Sitges per tancar tot aquest cercle, perquè quedem desequilibrats respecte a aquesta gratuïtat en una part del Penedès Marítim, però aquí, com
com de fet s'ha demanat ja històricament, necessitem també que hi hagi aquest esforç. La gratuïtat de la C32 entre el Vendrell i Cubelles no és un tema menor per a alguns ajuntaments. Més enllà de l'aspecte tarifari, a priori la mesura podria servir per reduir el trànsit a la carretera C31 al seu pas pel Baix Penedès. De fet, la reducció ja es xifra en 5.000 vehicles diaris. Ajuntaments com el de Cunit i Calafell fa temps que volen convertir la C31 en un carrer més al seu pas per a aquestes poblacions i reduir-ne la seva accidentalitat. Amb la gratuïtat ara ho tenen més fàcil, mentre continuen reclamant a la Generalitat que plantegi l'autopista com una ronda per als municipis del Penedès Marítim. Sant Pere de Ribes ja té el pressupost per al 2023 aprovat. El ple municipal ha donat llum verda als comptes que ha presentat el govern municipal i que superen els 31 milions d'euros. Des de l'executiu s'ha assegurat que els números que s'han presentat incorporen propostes de la ciutadania i també de formacions polítiques municipals. Un pressupost que ha volgut tenir en compte també el moment d'incertesa i d'inflació actual postpandèmia amb una pujada de preus de l'energia que posa en alerta moltes famílies. El darrer pressupost del mandat de Sant Pere de Ribes és de gairebé 31.150.000 euros, el que suposa un augment de gairebé 3 milions d'euros respecte a l'anterior pressupost municipal. L'executiu, en sessió plenària, ha defensat els objectius prioritaris: drets bàsics i igualtat d'oportunitats, accés a l'habitatge i lloguer social, noves mesures mediambientals, lluitar contra l'atur i afavorir el comerç local i la millora de l'espai públic com a lloc de convivència. S'ha treballat des del govern en el pressupost com a eina fonamental per donar cobertura a les persones sota la premissa principal de la igualtat d'oportunitats. Aquestes prioritats suposen més del 50% de la despesa de l'Ajuntament i estem parlant d'habitatge, de serveis socials, d'educació i d'ocupació, que volem consolidar, incrementar amb la situació actual. L'Ajuntament presumeix de tenir deute zero i poder augmentar algunes partides. Serveis socials, educació i habitatge incrementen en 750.000 euros la partida al pressupost 2023. També augmenta la dotació de cultura en 190.000 euros, en part per cobrir necessitats dels nous equipaments com el castell, el Teatre La Bòbila o el Centre d'Interpretació dels Indians. També hi ha un augment de 120.000 euros pel comerç local i l'emprenedoria i de 145.000 euros per accions mediambientals. El pressupost 2023 s'ha aprovat sense cap vot contrari, amb el suport del govern i Ciutadans i les abstencions de Construïm, Fem Poble i els regidors no escrits. Des de l'oposició hi han trobat a faltar algunes actuacions, per exemple en polítiques d'habitatge, o també replantejar la gestió de residus o la municipalització d'alguns serveis. També s'ha reclamat més informació respecte al pla de reactivació municipal a l'hora de concretar algunes de les accions que s'executaran. Anem pel bon camí amb la lluita contra l'actual crisi que estem patint, amb uns pressupostos enfocats a amortiguar l'impacte brutal de l'actual situació d'incertesa en tots els àmbits. Veiem que les polítiques de promoció econòmica i d'ocupació estan funcionant amb una baixada de la taxa d'atur al 11,96%. Cal assumir més reptes. Per exemple, on habitatges buits, abandonats o parcel·les dins del municipi, del nucli urbà, cal adquirir-les per donar-li un altre ús. Cal recuperar aquests habitatges i espais per la vila. No sabem on trobar les noves mesures mediambientals. Sabem que s'estan fent coses, som conscients que s'estan fent coses, que hi ha voluntat de fer-ho, però ens agradaria veure més plasmació en aquest pressupost. És un pressupost amb llums i ombres, és un pressupost que també ens falta, com els deia, les inversions que resten i que vindran el mes de març, entrarem a la pla de reactivació, i a l'espera, no, de veure què passa amb tot això, per tenir aquesta mirada econòmica completa que ens donarà a més també un model de municipi i una manera de gestionar l'economia. Pel que fa a l'ocupació, el nou pressupost compta amb 1 milió d'euros per a l'execució de programes propis i incrementar la contractació directa. També s'incrementa el pressupost destinat a la digitalització i modernització de l'administració i es contempla l'obertura de Ràdio Ribes. Al cementiri de Ribes es col·locarà una placa recordant els 19 soldats republicans que estan enterrats en una fossa comuna. A la placa hi constarà el nom d'aquests militars que van morir a l'Hospital de Rereguarda, que es va instal·lar a la Masia de Massolers entre els anys 1937 i 1939.
El ple de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes ha acordat col·locar aquesta placa, però també demana el suport de tècnics del Departament de Memòria Democràtica de la Generalitat per tenir més informació sobre els soldats enterrats a partir de les dades que ja disposen. El consistori es comunicarà amb els ajuntaments de les poblacions d'origen de les persones enterrades per comunicar-los que hi ha una fossa comuna amb les restes d'aquests 19 soldats. L'Ajuntament també desenvoluparà un espai o monument d'homenatge a les persones represaliades pel franquisme i als soldats de Sant Pere de Ribes morts a la Guerra Civil. En paral·lel, es crearà una comissió municipal de memòria democràtica. Tots aquests acords, inclosos en una moció, s'han aprovat per unanimitat de tots els grups municipals. Encetem l'hora de saber qui eren, de trobar els seus familiars i que els familiars troben les restes d'aquell avi o pare, o tiet, o cosí, que va marxar una guerra injusta i no van tornar a saber mai més d'ells. La consistoria expressa perfectament el desig de dignificar la memòria dels soldats enterrats a la fossa comuna del nostre cementiri i que les seves famílies puguin donar-li sepultura als seus restes mortals amb la dignitat que mereixen. Posar una placa al cementiri i retre homenatge a aquelles persones que van ser enterrades en una fossa comuna d'una manera indigna és una bona manera de reconèixer i aprendre dels errors d'un passat no tan llunyà. No també per retre aquest homenatge, sinó perquè ningú no oblidi mai els fets que van ocorrir en un període de la nostra història que no s'han de tornar a repetir. L'historiador Josep Lluís Palacios va ser el primer en treure a la llum l'existència d'aquesta fossa al cementiri de Ribes. Fa uns mesos, l'arqueòloga Irene Estévez, realitzant un treball d'investigació sobre el paper de l'Hospital de Carabiners de Massolers, va topar amb aquesta llista i a partir d'aquí la formació Fem Poble es va posar a treballar fins al punt que van localitzar els familiars de dues de les víctimes. No ens movem encara de Sant Pere de Ribes perquè aquesta població també ha començat a instal·lar càmeres per controlar l'accés de vehicles a les zones peatonals tant de Ribes com de les Roquetes. Aquestes zones ja estaven limitades exclusivament per als residents i es controlaven fins ara amb pilones. L'objectiu d'aquestes noves càmeres és garantir que no passin cotxes pels carrers comercials del municipi. Diferents carrers de Sant Pere de Ribes comencen a tenir càmeres per controlar l'accés dels vehicles no autoritzats a les zones de vianants del municipi. De moment, se n'estan instal·lant 6 a les cruïlles dels carrers del centre de Ribes, al costat de la plaça Mercè, i 2 a les Roquetes, al carrer Sant Jordi i el Mugàvers. Fins ara, l'accés a aquests carrers estava ja limitat només als veïns a través d'un sistema de pilones, però segons l'Ajuntament ribetà, no acabava de funcionar perquè s'espatllaven sovint. Moltes vegades per actes vandàlics, no? Perquè per que volen accedir i que doncs acaben trencant-se i és difícil. A més de que és un cost econòmic elevat, la reparació constant d'aquestes pilones doncs no acaben fent la funció per les quals estan pensades. Entenem que aquest és un sistema que ens ha de funcionar millor que el que tenim i doncs preveure que aquests carrers siguin utilitzats per les persones que és el que estava pensat. Ara, amb aquest nou sistema, seguiran tenint accés les persones que ja tenien autorització, ja sigui perquè tenen un pàrquing al carrer o bé perquè han de recollir una persona amb mobilitat reduïda. Tot i això, durant el proper mes de gener, l'Ajuntament començarà a informar els veïns perquè hauran de tornar a sol·licitar de nou el permís d'accés pels seus vehicles. Ho podran fer a través de l'OAC o telemàticament, perquè a partir del febrer es començarà a sancionar amb una multa mínima de 100 euros als cotxes no residents. Els veïns i veïnes estiguin tranquils, que vull dir que això s'anirà mica en mica notificant i informant pel fet de que sabem que és una cosa que estem començant. Els vehicles de mercaderies no podran tampoc entrar a aquests carrers, com ja passa ara, i hauran de fer la càrrega i descàrrega en els punts habilitats fora del centre. A Vilanova hi continuen les obres del projecte de renovació integral de la xarxa d'aigua potable al barri de Santa Maria, que té per objectiu millorar la qualitat del servei al barri que, per proximitat, rep actualment el subministrament d'aigua de Cubelles. Ara s'hi estan renovant les canonades de distribució, al seu pas per carrers com els dels Llorers o Magnòlies, l'Avinguda de Terme o el Camí del Fondo Somella, unes actuacions prèvies a la portada d'aigua al Prat de Vilanova i que suposarà, com dèiem, que la prestació d'aquest servei la faci directament la companyia d'aigües de la capital del Garraf a tots dos barris, que podran rebre així l'aigua de la xarxa pròpia. La millora que ara s'està executant afecta més de 800 abonats, amb una inversió total que es preveu que superi el 1 milió d'euros i que s'ha planificat temporalment per tal de poder assumir aquest cost des dels recursos de la companyia.
Les obres s'han dividit en 5 fases. La que ara s'està duent a terme va començar el mes d'agost i és a punt d'acabar. I és la primera de les darreres que permetrà portar l'aigua al Prat amb un import de gairebé 350.000 euros. Suposa controlar nosaltres tot el que és la xarxa pública de tota la ciutat. Pels abonats, de fet, no representa massa canvi perquè pagaran la tarifa en un ajuntament diferent, però per nosaltres sí, perquè tenim una part de la ciutat que no teníem xarxa. És una obra que és complicada perquè Santa Maria està molt a prop, però al final és fer tota una inversió important i això ens permetrà ja tenir-ho tot sota control de la companyia d'aigües de Vilanova i de Geltrú. El moviment per una escola inclusiva real al Garraf continua mobilitzant-se per reclamar recursos suficients que permeti als centres del Garraf fer una educació inclusiva de qualitat a les aules. Fa unes setmanes que les concentracions i actes s'han anat intensificant a la comarca i una de les accions és concentrar-se davant els ajuntaments coincidint amb el ple municipal. Sant Pere de Ribes va aprovar ahir per unanimitat el ple municipal la moció que reclama pressupost suficient per dur a terme una educació inclusiva real a les escoles del Garraf. Una moció que s'anirà presentant a tots els municipis de la comarca. De moment, el moviment ha aconseguit reunir-se amb representants de tots els grups parlamentaris per treballar en aquesta línia, conscients, però, que la solució passa per una dotació de pressupost obert que permeti tenir professionals i recursos suficients. Escoles i instituts s'han sumat en bona part a la demanda d'aquest moviment. El que desitgem és tenir una escola realment inclusiva, que a hores d'ara encara no es pot dur a terme això pel fet de que no tenim els recursos necessaris per poder fer front. Llavors tenim a la canalla de setesa tant els que tenen discapacitat com els que no la tenen. No aprèn ningú a l'aula perquè no tenen els professionals la quantitat de professionals necessària per fer front a tot l'alumnat amb qualitat i dignitat, òbviament. Notem la voluntat, però sí que és cert que no només amb voluntat ho podrem canviar. Llavors sí que és cert que hi ha diverses certes coses que es poden anar treballant, però sí que és cert que necessitarem arribar a l'objectiu final, que és tenir una partida pressupostària oberta en l'àmbit de l'educació. Aquest és el moment en què la mare Montserrat era rebuda entre aplaudiments de professors i alumnes al pati de l'Escola de les Providències de Vilanova. El motiu ha estat la celebració dels seus 100 anys. La coral de l'escola no s'ha volgut perdre la cita i li ha cantat una cançó a l'arribar al pati. També se li ha fet entrega d'un ram de flors per part de l'Ajuntament i un altre de part de l'escola. Com en tots els aniversaris, no ha pogut faltar el pastís i la cançó per felicitar l'aniversari. Alumnes i professors han anat passant a felicitar-la i a recordar alguns dels moments viscuts amb ella. La mare Montserrat va entrar al convent ara fa 78 anys i ha entregat la seva vida a la religiositat i a l'escola, inclús un cop ja jubilada. És per això que avui la comunitat educativa de les Providències li ha volgut mostrar la seva estima junt amb alumnes d'ara i els que han anat passant per l'escola durant tots aquests anys. Tota la vida. I estan molt feliç perquè m'agradava molt l'ensenyança i vaig entrar per això precisament, perquè tenien una escola i tenien infants. I jo me'ls estimo molt, els infants. Jo sóc molt senzilla. No havia celebrat mai res, perquè també podia celebrar els 25 anys, els 50, però mira, no. He tingut una sorpresa grossa. Les fotògrafes Susana Altarriba i Marga Serra han dissenyat una exposició fotogràfica amb instantànies de l'illa de la Palma mesos després de l'erupció del volcà. La mostra s'ha fet a base de fotografies de l'illa i de la participació de 21 testimonis que han explicat com ho han viscut en primera persona. Es podrà visitar aquesta exposició fins al 16 de desembre a la Casa del Mar de Vilanova. El setembre va fer un any de l'erupció del volcà de la Palma. Un any i dos mesos més tard, Vilanova acull una exposició amb fotografies que fa mesos van realitzar les fotògrafes Susana Altarriba i Marga Serra.
En aquestes instantànies es poden veure imatges dels efectes del volcà en el territori i en les persones. Durant els dies que les fotògrafes van estar a l'illa, van entrevistar 21 persones que van servir de base per publicar un catàleg que explica l'impacte que ha tingut l'erupció del volcà en el dia a dia de les persones. Vam aconseguir entrevistar 21 persones, entre gent gran, nens, pares. Vam també aconseguir parlar i entrevistar veterinaris, bombers. També vam trobar les protectores on havien anat a petar aquests animals i on estaven i actualment encara hi eren. Per una altra banda, també hi ha l'escola La Laguna, que feia un any que estava inaugurada i que els nens, testimonis dels nens, que per ells va ser una pèrdua molt gran, perquè era desplaçar-se a altres llocs, no? El títol de l'exposició és Palante la Palma i té com a objectiu donar a conèixer la situació en què es troben els damnificats un any després de l'erupció. També serveix per recaptar fons per ajudar-los. Els diners que es recullen de la venda del catàleg van íntegrament a l'associació Tierra Bonita de la Palma, que els inverteix en les necessitats de les 21 famílies entrevistades. Exposició i fotografies, doncs, també amb caràcter solidari. Ara, a continuació, els esports. Avui, tot el protagonisme per al món del bàsquet amb els marcadors i l'anàlisi de la jornada de la mà de l'especialista d'aquesta casa, l'entrenador Toni Cuevas, amb imatges dels partits dels sèniors masculí i femení, tant del bàsquet Samà com del bàsquet Ribes. Un Ribes masculí, per cert, que va aconseguir sumar la segona victòria del curs davant del Farlau Esports, que entrena el mite del bàsquet català Roger Esteller. Una cistella en l'última acció de Gerard Pasqual li va valer el triomf al conjunt ribetà en un partit que sempre va estar molt igualat. De seguida, doncs, el resum més ampli d'aquest partit, més imatges i la veu dels protagonistes a l'Aldia Esports. Nosaltres ho deixem aquí. Tornem demà amb més actualitat de la comarca del Garraf. Fins aleshores, que ja serem dijous. Passin molt bona jornada. Adéu-siau.